Pues te deixe que te prepares per a ballar i passe a xerrar en Javier, que també és ballador. Vinga. Gràcies. A tu, bonica. Què passa si al piset, Javier? Què tal? Bon dia. Bon dia, una miqueta xelaet, però Ai, bé, molt mare bé. meva. Xelaet. Tu portes des del començament dels balls, no? Sí, la nostra falla, la Falla Progrés Teatre, fa enguany 25 anys i han participat en les 24 edicions de Baix al carrer. La veritat és que estem molt orgullosos, és una il·lusió que sempre Junta Central Fallera compta amb nosaltres per a tots aquests actes i haver disfrutat de les 24 edicions ha sigut un gran moment. I com veus el futur del ball regional ara mateix? Es renova la gent que balla, s'apunta cada vegada més gent... Si te dic la veritat, en el grup d'escola que tenim ara en la Falla Progrés, enguany tenim 19 persones. Molt Bé, bé. no? Això està molt bé. Molt Tenim grup bé. infantil, tenim grup escola, tenim el grup major. I ja no és la gent que ja estava molt de temps ballant, és la gent jove que s'apunta. Els meus xiquets que tenen 15 i 13 anys ja estan ballant. Que guai. És una il·lusió i a més parlem en altres falles, en altres grups i sempre ens diuen el mateix. És un ressorgir, tornem una altra vegada. Mai hem anat, però ara estem en més força que mai. Més força, que Escolta, guai, que xuli. Javier. Pues el deixe també que el prepares, que vas ara a ballar. Sí, en un momentiu, en seguida. Pues escalfa i ara te vegem. Moltes gràcies. Ai, que xuli, I ara, no? Que bon rotllo. És molt guai. Si voleu també xerrem